Senyor Mora. Sí, miri, senyora Guirao, jo la tinc a vostè per prou intel·ligent com per poder saber comprendre el que és una ampliació de capital i el que és una venda. Són dues coses que han anat completament separades. La venda apareix l'últim dia davant d'una necessitat. No té res a veure. No té res a veure. Senzillament, l'Ajuntament de Mataró tenia un terreny que estava a cost zero, podia utilitzar pel que volgués, i el que fa és vendre la companyia del costat i diu, escolta, paga'm en 1 milió d'euros encara que sigui jo mateix, perquè és que hem de recordar que Mesa per qui més està participada majoritàriament, per la companyia d'aigua, som nosaltres mateixos. Això és maquillatge financer. És maquillatge financer. Amb quin percentatge? Un 15%. Vostè vagi dient... No, un 15%, escolti, no. Si es queda a gust aquesta nit pot dormir bé, doncs... I després, escolti, no portem les coses a un tema personal, senyora Guirao, que estem parlant de gestió i, per desgràcia, això el que passa que aquest tema se li ha escapat i a vostè això li dissenyen, aquest dibuix li fan des del grup PUMSA, que per cert, nosaltres hem dit que el que podria fer una de les coses per racionalitzar la despesa seria que ProHabitatge i Gintra s'integressin al grup PUMSA i es tanquessin aquestes dues companyies, que tindríem molt probablement un estalvi de costos amb alguns temes i portar una distribució de per divisions, que segurament ens sortiríem molt bé, ens estalviaríem tenir algunes disfuncions com les que estàvem parlant ara. I senyor Bassas, a vostè jo el tinc per una persona intel·ligent i ho és, i políticament és molt murri. El que passa que el que no pot confondre és la gent dient que el que és sentit comú per part de Convergència i Unió vostè fer veure que és una incoherència. A Convergència i Unió no ens arrossegaran amb les seves vel·leïtats des del punt de vista quan vostès s'han pensat que aquesta ciutat, la manera de treballar d'aquesta forma, diríem, gairebé agressiva i fins a un punt especulativa que durant uns anys la bombolla immobiliària va tirar endavant en aquesta ciutat i en aquests moments les conseqüències, vostès són els que van tenir el tall en aquell moment, en aquests moments els ossos també els han de tenir vostès. Nosaltres estem disposats a posar-nos al seu costat, però per posar-nos al seu costat el que vostès han de fer primer és explicar-nos com està la situació. Nosaltres estem demanant que ens donguin la informació, per exemple, mensualment a PUMSA de com està la situació, evolució del negoci i com està la compta explotació. Vostès s'hi neguen absolutament. Escolti, vostès s'hi neguen. De la mateixa manera que vostès, com deia abans, quan parlen de participació, se'n van a un Consell de Ciutat, estem parlant el dia 12 o 13 de juliol i ens presenten dades del primer trimestre. D'aquesta manera no es pot fer un pressupost. Vostès arriben a les incongruències de dir-nos que la seva eina de treball és un PDF. Nosaltres estem demanant que ens donguin informació per poder gestionar. Una informació que l'oposició necessita per ser una oposició constructiva i poder-los ajudar a gestionar millor. Poder-nos entendre en un despatx en base a una situació econòmica que tenim en aquests moments delicada i això hauríem de coincidir tots i vostès no ens ho permeten. El que han de fer vostès en aquest moment és situar-se una mica, oblidar-se d'aquesta política partidista i començar a pensar que Mataró es mereix una altra manera de ser gestionada.